Hola, aquest tutorial amb prou feines és lingüístic. Serà sobretot físic i biològic. Analitzarem per sobre la naturalesa física del so i la naturalesa biològica de l'aparell fonador, és a dir, el conjunt d'òrgans que fa que podem articular el llenguatge. Abans de començar, una reflexió. Potser deixant de banda les cordes vocals, tota la resta de l'aparell fonador té altres funcions biològiques més vitals que la de produir la parla. I és que la naturalesa segueix el principi de l'economia. Si es pot fer servir un òrgan per a dues funcions, més val fer-ho així i no tenir dos òrgans que facin una funció cadascun. Començarem a veure tot seguit com generem els sons. Els sons de la parla es produeixen per la vibració d'elements anatòmics que es propaga en un flux d'aire que surt expirat dels pulmons i pateix modificacions per l'efecte d'espais de ressonància, com ara la cavitat vocal o les fosses nasals, i interrupcions o estrenyiments, com ara els produïts pels llavis. En aquesta imatge podem veure l'aparell fonador, que està format per tres elements: el diafragma, els pulmons i el tracte bucal, que és el canal que hi ha entre la laringe i els llavis. El diafragma és un múscul que pressiona els pulmons. Quan es contrau fa que els pulmons s'omplin d'aire. Quan es relaxa, recupera el volum perdut i per pressió fa que els pulmons expulsin l'aire. La respiració genera un corrent d'aire que, en la seva fase d'expiració, permet funcionar els diferents elements del tracte vocal i generar els sons de la parla. En algunes llengües també es generen sons en la fase d'inspiració, però en el cas de la nostra no són significatius. Passem a veure el tracte vocal. Començant per la part més interna, la laringe és la primera que rep el flux d'aire provinent dels pulmons. A la laringe, concretament a la glotis, trobem les cordes vocals. Les cordes vocals són una mena de cortina que podem recollir o desplegar. Quan les cordes vocals estan recollides, l'aire passa lliurement a través de la laringe i no pateix cap modificació física. En canvi, quan les cordes vocals es despleguen, ofereixen resistència al pas de l'aire, com ara una cortina moguda pel vent. Diem llavors que les cordes vocals vibren. Aquesta vibració és la característica dels anomenats sons sonors, així com la no vibració de les cordes vocals és la característica dels anomenats sons sords. Així doncs, la vibració de les cordes vocals fa que els sons siguin sonors, mentre que la no vibració fa que els sons siguin sords. Evidentment, la distinció so sord i so sonor és purament arbitrària. Un cop l'aire ha passat per la glotis, es trobarà en el seu viatge cap a l'exterior amb tres cavitats que actuaran com a ressonadors, és a dir, com a amplificadors del so: la faringe, les fosses nasals i, el més important, la cavitat vocal. Diem que la cavitat vocal és més important que la faringe o les fosses nasals perquè l'aire no pateix modificacions significatives quan passa per la faringe o les fosses nasals, però sí quan passa per la boca. Ara posem atenció a l'úvula. Es tracta d'una vàlvula que, abaixada, permet que l'aire surti per les fosses nasals i també per la boca. En canvi, quan està pujada, l'aire no pot passar a les fosses nasals i, doncs, surt només per la boca. Quan l'aire surt per les fosses nasals, es produeixen els sons nasals. Els anomenarem així per simplificar, tot i que tècnicament s'anomenen oronasals, perquè l'aire surt a la vegada pel nas i per la boca. En canvi, quan l'aire surt només per la boca, es produeixen els sons orals. La cavitat vocal és l'espai on es produeixen les principals modificacions de la naturalesa del so. Amb aquesta funcionalitat
La cavitat bucal està formada per una sèrie de parts mòbils i d'altres immòbils. Les parts mòbils actuen sobre l'espai buit fent-lo ressonar. Les parts mòbils de la cavitat bucal són els llavis i la llengua. Les parts immòbils són, d'esquerra a dreta de la imatge, les dents, la cornisa alveolar, és a dir, els alvèols, la zona del paladar que està en contacte amb les dents, el paladar dur i el paladar tou o vel del paladar. Si teniu una mínima familiaritat amb la classificació dels sons consonàntics, molts d'aquests noms us resultaran familiars. Així, per exemple, classifiquem els sons segons el punt d'articulació en labials, dentals, alveolars, palatals o velars. Això guarda relació amb la posició de la llengua respecte a aquestes parts que acabo d'esmentar. Finalment, hem de parlar de la llengua. És un òrgan tan important que l'hem de dividir en parts, concretament 4, l'àpex, la làmina, el dors i l'arrel. Perquè, per exemple, quan es produeix un so palatal, es produeix una aproximació de la llengua al paladar dur, però no qualsevol part de la llengua, sinó, en aquest cas, el dors. Dues referències interessants sobre la llengua per acabar el tutorial. La primera és que es tracta de l'òrgan més ràpid del cos, amb diferència. La segona és el refrany: la llengua no té ossos, però en trenca de molt grossos. Fins a una altra.